Si el pla de desescalada va superant fases, els infants podran anar de colònies amb restriccions, això sí. Un monitor per cada 10 nens o adolescents, prendre'ls constantment la temperatura i respectar els 2 metres de distància. Tot i així, l'únic segur, ara per ara, és que les cases de colònies ja han perdut la temporada escolar. Per exemple, aquí on està Sergi Lladó de Canal Taronja, que és el Xaloc, a Calders, tenien ple fins al 9 d'agost. Sí, i les reserves que tenien a hores d'ara fins a mitjans de juny ja han estat totes aplaçades. A partir de llavors, mitjans de juny, juliol i agost, encara està tot en marxa, encara estan les places ocupades. De fet, tenen reservat que aquí hi vinguin uns 150 nens i adolescents cada setmana. S'haurà de veure, en funció de com evolucioni tot, si podrà ser així, si hauran de ser menys, us haureu d'anar adaptant a mesura que vagin sortint mesures. Eduard, molt bona tarda. Bona tarda. Quin ha estat el feedback en primer lloc de les escoles? Com han reaccionat? Bé, la veritat és que les escoles, molt positivament, han tingut una gran empatia amb nosaltres perquè, home, som més de 30 anys que portem com a casa de colònies i la gran majoria, per no dir que se ve tothom, el que han fet és aplaçar, no anul·lar, sinó aplaçar, ja que ja prèviament s'han pagat unes bestretes que nosaltres, dintre de la feina pedagògica que fem, la meva companya, l'Hisenda i jo com a responsables, abans de començar les colònies visitem les escoles, parlem de les activitats. A més, després també enviem a l'equip de monitors i monitores perquè puguin fer la representació del fil conductor, del centre d'interès, de tota una mica l'objectiu de les colònies. No? Que tota aquesta feina no es perdi, no? I que també us ajudin a mantenir l'empresa. Pel que fa als esplais, perquè la temporada escolar s'ha perdut, però diguem que mirem amb una mica d'optimisme l'estiu i us han de venir els esplais de cara al juliol. Ells com han reaccionat? No, de cara al juliol, doncs igual, els esplais mantenen el fet de voler venir de colònies. A més, crec que, o creiem, que les colònies són importants pels nens i les nenes, però en el moment que estan vivint, potser encara molt més el fet de poder sortir de tota la part emocional, de poder-se doncs, sortir de casa, sobretot. No? També muntem unes colònies, el que seria particulars que puguin venir nens i nenes, a part d'aquests esplais, doncs, per això, de cara al juliol, amb el nostre propi equip de monitors i monitores que tenim. S'han dit moltes mesures per part del govern, eh? S'hauran de controlar els nens en grups de 10, hi haurà d'haver un monitor per cada un d'ells. Veieu factibles aquestes mesures de seguretat per fer front a les colònies, unes colònies diferents? Factibles, ho veiem evidentment, és una situació nova i ho veiem que ens hem d'adaptar. I com tota la vida és adaptar-te i superar aquesta situació amb la que ens veiem tots els col·lectius. Però sí, fer-ho sí. Complicat, complicat, però fer-ho. Per exemple, Eduard, aquí que tenim una de les habitacions, les lliteres, tan juntes no les podràs tenir, ni tampoc aquest llit de dalt, tampoc el podràs tenir per la distància de 2 metres, no. Ni aquests dos aquí junts. Nosaltres, Sergi, com et deia, tot el tema de menjadors, habitacions, en tot l'espai, les masies són molt grans i no és un problema. Les lliteres serien d'ús individual, completament separades, mantenir tot el tema de seguretat, d'higiene. És molt més complicat la part efectiva, la part de dinamitzar les activitats, on aquí sí que ens veurem que serà doncs, bueno, una dificultat afegida, però que evidentment ho hem de fer. Suposo ara, tot el tema de separació no és problema. El suport emocional que s'ha de donar als infants, quan estan de colònies, si es fan mal, si troben a faltar els papes, no? Suposo que això serà el més complicat, no poder abraçar un nen un vespre, no? Abans d'anar a dormir. La part emocional és la que realment creiem que serà més complicada. Nosaltres, de fet, aquests dies de confinament hem continuat treballant amb l'equip de monitors i monitores, que pugui aprofitar per agrair-los la feina que han fet, i la que estan preparant de cara al juliol, perquè les ganes i la idea i l'il·lusió és la mateixa, és de voler-ho fer potser encara molt més que no altres anys. N'haureu de contractar més, de monitors? Sí, per respectar tot el tema de les ràtios, evidentment, sí, tot això ho tenim previst. El bo és que aquí, a l'estar envoltats de natura, no? Estan més desperdigats els nens. A l'espai no és una cosa que ens preocupi. Vull dir, en tenim afortunadament molt d'espai i, com et deia, on hi ha ara més lliteres, posar-n'hi menys, el tema de menjadors, tot això, no. Ara, el moment de les activitats és on bueno, ens hem d'acostumar i hem d'entendre i, evidentment, adaptar totes aquestes normes de seguretat d'aquesta nova realitat que tenim. Doncs, Eduard, moltíssimes gràcies. Veurem, Pere, quan poden tornar aquesta normalitat les cases de colònies i quan podran reobrir, això sí, respectant les mesures. Aquests dos llits no podran estar junts, per exemple. De ben segur que moltes famílies estaran pendentes d'aquesta data. Moltes gràcies, Sergi, per portar-nos fins a aquesta casa de colònies.